Podeu cridar, siga més, que tenim, i no es conyi un flamenco rosa passejant per la terminal. No, no, no és cachonde, el ten davant el morro, és el tari del 77 per aquí. Coño, que un ixi ja t'ha hagut de frenar, estem enmig de la pista, ara vol, ara sé que no vol, ara se'n va. No, no, ha tornat a aterrar, ha tornat a prendre pista, sabeu que li agrada Mallorca.